Hola, què tal? El meu cunyat i jo us donem la benvinguda al nostre canal. Si vols anar bé, passa la ITV. La ITV. Per començar, avui us parlarem d'una cosa molt important, que són els retrovisors. Sí, senyor. Com han de ser els retrovisors per passar l'ITV? Els retrovisors han d'estar ben posats. Una a cada banda, una a dalt. I no em sentes lans, i no. Això és important. Si vosaltres arribeu a la ITV amb un cintillant, el primer que us diran és torneu a casa. Ara, el vidre, que no estigui escardat. Vidres escardats. No. Com els navis amb vidres? Home, i nets, són molt bruts aquests vidres, Per què ho diem tot això? Perquè pel retrovisor has de poder mirar enrere. Sí. Mirar el passat. Bueno, passat, però sense torturar-se, I recordeu, si vols anar bé, passa l'ITV. Què pites? Recorda, per passar l'ITV, els retrovisors han d'estar ben subjectats i la superfície dels miralls no pot estar ni trencada ni esquerdada. Si no passes, passa-la.